Continuen els actes de la Festa Major de Balaguer. Les propostes per aquest dijous han començat a les 11 del matí amb una missa i representació de l'arribada del Sant Crist a Balaguer, a càrrec de les germanes clarisses de la ciutat al Reial Santuari Basílica del Sant Crist. També a la mateixa hora s'ha donat el tret de sortida al joc de pistes per als infants i famílies, els Tresors Perduts, una activitat que amaga 8 tresors en diversos punts al centre històric de la ciutat i que els participants han de trobar gràcies al guiatge dels tècnics de turisme i d'unes pistes que donen indicacions per assolir cadascuna de les fites. Una activitat que s'ha realitzat en format gimcana amb un monitor acompanyant que ha anat explicant els diferents monuments o llocs d'interès on s'amaguen els tresors. Gerard Rius, el responsable de l'activitat, ha explicat el recorregut que s'ha seguit i el motiu de fer aquesta visita. Bé, el recorregut sortirem des d'aquí del museu, passarem per la plaça Mercadal, carrer d'Avall, plaça Sant Salvador i acabarem fent un recorregut per les muralles i acabant a Santa Maria. És on podrem veure el castell, el Pla del Matà i el Santuari del Sant Crist de Balaguer. Aquesta activitat es fa per gamificar la visita guiada, per fer-la una mica més lúdica, perquè els infants, que són els que realment gaudiran d'aquesta activitat, puguin conèixer de primera mà aquesta ciutat i els seus monuments més emblemàtics. Una de les participants, Genoveva Comelles, ha explicat com han desenvolupat l'activitat i què ha après. Ha sigut fàcil, perquè la paraula Balaguer s'ha pogut completar sense acabar-ho de fer. M'ha agradat molt la ruta i hem après diverses coses de Balaguer que no sabíem. Que la plaça Mercadal abans era un descampat i que abans estava fora de la ciutat. A tots els participants que completin amb èxit la ruta se'ls lliura un obsequi com a premi. També aquest dijous al matí ha tingut lloc un taller de manualitats Vine a fer el teu cavallet, a càrrec de la colla gegantera i grallera de Balaguer i amb la col·laboració de l'artesana Cristina Colilles. S'ha realitzat a la plaça del Mercadal i ha esdevingut un èxit de participants. En l'àmbit musical, la Cobla Montgrins ha protagonitzat la ballada de sardanes a la plaça del Mercadal a partir de les 12 del migdia i també el concert de festa major a la tarda al pavelló Impax, així com el ball de tarda-nit, aniran a càrrec de la mateixa formació. Per als més petits, a les 6 de la tarda hi haurà al Teatre Municipal el musical infantil Descontrol en Parental, amb el grup musical Xiula.